La tercera edició de la Fira Verda del Ginet ha tornat a omplir la plaça de la Constitució de diferents tallers i activitats que han tingut com a element comú fomentar el reciclatge. Al llarg de tot un matí, els xiquets i xiquetes han estat els protagonistes d'aquesta fira. És una fira en la que per el matí està oberta a tots els escolars de diferents col·les de la localitat i està partida en diferents tallers. Hi ha tallers per a totes les edats. Des de Factoria d'Idees el que pensem és que sempre n'hi ha que conscienciar de baix cap amunt, que si consciencies als pares, als fills sempre pleguen a casa. Ai, pare, mira, m'han dit que tinc que fer això, que tinc que fer allò. I sempre els xiquets arrastren els pares arrastren els iaios. Els alumnes dels diferents centres escolars de la població han participat als diferents tallers, els quals han mostrat als alumnes com donar-li altra vida als objectes que utilitzem de manera quotidiana. Aquest taller consisteix en reutilitzar les llaunes de Coca-Cola i de Fanta. Hem utilitzat les xapetes i en aquestes 3 xapetes farem una pulsera. També necessitem una arandeleta per a després penjar les claus. Pot ser clauer o pulsera, el que preferisquen els xiquets. Va fer pulseres en palletes i fil de fer pulseres, ¿vale? Tallem un tros, fem un nuc i en palletes fem trossos xicotets, sempre del mateix tamany, ¿vale? I anem fent una pulsera, un collar, un cinturó, el que vulguis, un anell, un llavero, el que vulguis. És així com, amb un poc d'imaginació i creativitat, els menuts han pogut elaborar un nou joguet a partir d'elements que en un principi anaven a tirar al fem. Es dona la botelleta als xiquets, els xiquets el que tenen que fer és decorar-la al seu gust. Això sí, amb la idea de que 5 o 6 gomets per persona, no més. Més que res per no gastar o per no utilitzar més del compte. És un poc la idea de gestionar el material que tenim per a tots els col·legis i a poc anar fent. Després se talla un tros de llana, el tros de llana d'aquest tamany més o menys, per a que la bola pugui entrar bé, i se posa el cordell dins del tapó. Dins del tapó. És quan es nuga i ja queda estiradet i ja queda bé. És quan ja a partir d'ahir s'agafa un tros de paper de plata, sí, com aquest, que no estiga doblat, perquè el que farem és en l'obertura que tinga, apretar fort i és com se quedarà estirat, se quedarà ben nugaet, pressionem el paper de plata i se quedarà nugaet, que és quan ja no n'hi ha perill de que es caiga i ja jugar i divertir-se. Els xiquets se trata de fer una maceta en lentejes i és una botella de plàstic i l'hem retallat i anem a ficar-li els ulls en pompons i després el nas és el de tapó però anem a ficar-li un gomet perquè els xiquets s'ho manegen millor perquè la cola no és un poc difícil de manejar. Claro, per a plantar-se el que vull. Nosaltres hem decidit les lentejes perquè és el que més ràpid li ve als xiquets i és el que més va eixir millor. La Fira Verda enguany i com a novetat ha comptat amb tota una setmana dedicada al medi ambient, amb diferents activitats que han servit perquè els menuts tinguin una major conscienciació cap a la importància de cuidar la natura. La prova la tenen ací, les 3 paraules clau que simplifiquen allò que tots hem de posar en pràctica.